Arrimat per a mi és com una unió, germanor, és una plataforma bona per a tots. Intenta ajudar lo que són les empreses, els comerços al qual estem associats i la veritat és que compleix els seus objectius. Potenciar un poquet el comerç local que fa falta. No és el mateix que jo es poso un problema com a Joieries Platers o com a José, que siga una associació de molts comerciants que es posa el problema. Sobretot significa visibilitat, te veuen més perquè fan sempre coses que intenten que el poble vega els negocis que anen a Sueca. I pensa que tot això és sumar, tot això sempre va bé. Arrimat és un bloc sòlid. Unió hace la fuerza. Jo puc alçar la veu, jo puc dir que jo estic ací. Els comerciants de Sueca ens hem juntat. Però sóc jo soles. En canvi, si és tota una associació de comerciants que diu que estem ací, i aquesta força segur que se sent molt més que si jo estiguera soles. Ens porta unió i al mateix temps estem al dia a dia de les coses que van sorgint. És l'associació de Sueca que dona veu a tots els negocis locals.